Sha-la-la-la, sha-la-la-la. Estem així en Àngel, que toca la viola. Bé, la viola és molt similar al violí, és pràcticament igual, canvien molt poques coses, però té un so més grau i a la vegada és com més intens, més melancòlic també, no sé, és diferent. Això és la barbada, que és on apoyem la barbilla, el pont, que és on es suporten les cordes i fa tota la tensió l'instrument. El batedor, que és on fiquem els dits, la voluta, les clavelles i dins de l'instrument l'alma, que transmeteix el so que produeix les cordes a través del pont a tot l'instrument, i la barra harmònica, que el que fa és que dona intensitat a les notes més graus de l'instrument. M'agradaria ser músic professional i ensenyar la viola.